Contemporània de Barcelona, a l'antiga Casa de la Caritat, va reunir autoritats de Catalunya i de l'Estat a Ciutat Vella. L'antic edifici de beneficència es converteix així en un centre cultural pel districte i per la ciutat. El passat divendres es va inaugurar a la Casa de la Caritat el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Aquest centre de caràcter temàtic, multidisciplinari i multifuncional va rebre la visita de les autoritats de Catalunya i de l'Estat. El vicepresident del govern, Narcís Serra, i la ministra de Cultura, Carmen Alborch, van ser presents. Tampoc van faltar l'alcalde de Barcelona, Pasqual Maragall, i el conseller de Cultura, Joan Guitart. La ciutat és l'eix temàtic al voltant del qual s'articulen les activitats del centre. La reconeguda significació internacional de l'arquitectura i de l'urbanisme barcelonins i l'emplaçament geogràfic favorable de Barcelona són els millors arguments per desenvolupar el projecte del CER a la ciutat. Tot això en el marc de la Casa de la Caritat, que fundada en 1802 a partir d'un privilegi del rei Carles IV, des de la seva fundació va fer treballs de beneficència. L'any 1950, quan el fis del carrer Montalegre, només van quedar les instal·lacions industrials i els tallers.